aquí fent un herbari. Música. Per la classe de biologia. He tornat a la meva feina. Bueno, ara ens posarem a fer això. Ha plogut. Tenim per aquí el Mr. Potato. Crec que l'hem fet enfadar. Retirada. Com està la Nagui? Hola! A la cova. Anem a la cova. Romiu! Romiu! Nagui! Ei, Miola! Romiu! Vols sortir? Sí? Mira'm! Mira'm. Doncs apa, ja t'obro la finestra. Saluda el pelut. Adéu, culet. Que et gravo, t'incomoda que et gravi? Ja, digues adéu, eh? Adéu.